M'agradaria fer-li unes preguntes. Què diria als estudiants de secundària i batxillerat cara al seu futur? Bé, jo penso que estan en una edat fantàstica, que tenen la possibilitat de tenir contacte amb moltes experiències i molts ensenyaments nous i importants, i estan en el moment en què hem d'anar pensant com orientaran la seva vida i el seu futur. Seguiran estudiant, entraran al món del treball, cadascú té que anar pensant què és el que més li agrada i què és el que vol fer. Jo els he de dir que en l'època en què ens trobem serà molt important l'esforç que ells dediquin a preparar-se i sobretot que tinguin ben adquirits els valors de ser capaços de ser emprenedors i dirigir el seu futur o bé en empreses que ja estan creades o bé projectes que ells crearan de mutu propi començant de zero. Gràcies. Des del seu càrrec de tanta responsabilitat en el terreny educatiu, quins són els punts forts que avui cal apuntalar? Nosaltres ara al departament hem prioritzat com a línies de treball aconseguir que cap alumne es quedi enrere. Per tant, en un model d'escola inclusiva hem de procurar que cadascú vagi treballant i estudiant per aconseguir el màxim que pugui assolir. Per tant, una base d'aquest treball és l'esforç i la creació de valors per poder continuar el treball des del parvulari o l'educació infantil fins a la universitat. Una de les línies principals que treballem nosaltres és evitar el fracàs escolar i per això hem previst actuacions dels professors, dels mestres, dels professors de secundària per fer intervencions immediates quan algun dels alumnes presenta dificultats d'aprenentatge per ajudar-los i evitar que es cronifiquin aquestes dificultats. A nivell personal, què ha suposat per vostè la lectura? A mi la lectura m'ha obert moltes portes. Jo vaig començar a llegir bastant precoç, em va agradar molt llegir Jules Verne, Emili Salgari, el Cinc, i després vaig passar a la literatura russa, que em va tenir entretinguda durant un temps, perquè eren novel·les molt gruixudes, amb històries molt llargues i complexes, però això va ser la base per després aficionar-me a llegir, cosa que m'ha anat molt bé després per poder anar a la universitat i formar-me a nivell professional. Penso que la lectura té el valor que cadascú pugui ser autònom a l'hora de triar les lectures i autoformar-se i sobretot que ens obre molt la ment a altres mons, a altres cultures, a escriptors d'altres països i ens fa conèixer tot el món d'una manera fàcil que és tenint un petit llibre entre les mans. Moltes gràcies, senyora Espot. A vostè. Moltes gràcies per la visita. Ens ha agradat molt estar al Pineda. Tornarem.